Diu Figueres que, nois, no hi ha manera que aconsegueixi guanyar fora de casa d'ençà que va guanyar el camp del Vilassar. De fet, la segona victòria lluny de Vilatenim es resisteix, sempre ensopega la Unió Esportiva Figueres amb la mateixa pedra. Vilatenim aconsegueix rendir a un nivell altíssim, però després és agafar l'autocar que després no aconsegueix, doncs, ja no materialitzar jugades, sinó fins i tot podríem dir aconseguir un nivell de joc òptim com per tal d'optar a la victòria. Amb només 2 partits guanyats ja estaria lluitant més encara pel play-off. Correcte, aquí el gol, les acaballes de la primera part. Just abans del descans aconseguiria l'Europa marcar i bé, doncs, al final la reacció a favor de la Unió Esportiva Figueres doncs, no arribaria, no podria arribar més que res, perquè va ser just sortint del túnel de vestuaris que l'Europa tornaria a marcar. Segon gol d'Alberto González, dintre de l'àrea petita. Minut 48, 2-0, tot favorable per als de Gràcia. La Unió Esportiva Figueres intentaria buscar estirar-se una mica més cap endavant. I un penal claríssim i tonto, deixeu-me que ho defineixi d'aquesta manera, tècnicament. És un penal. Com un penal tonto, però bueno. És un penal, al final, que aconseguia transformar, si no m'equivoco, Reverte, al minut 66 per tal de matar el partit, literalment, a falta d'uns 20 minuts d'acabar el partit. Perquè, a veure, jo vaig poder veure, ja ho he comentat abans al principi del programa, que una oportunitat és en Moja, que no l'ha pogut ficar. I el Figueres va tenir les seves oportunitats al principi del partit. Sensacions repetides en el nostre cas, però crec que la posada en escena al principi de la primera part no és dolenta. L'equip a nivell combinatiu s'ha associat força bé, ha trobat els espais que sabíem que l'Europa concedia, però tot i així a 3 quarts de camp hem fet arribar la pilota bastantes vegades amb força claredat, però no ha passat res. La pilota ha arribat allà i que és on tenen la part més creativa o on tenen que passar pel principi del gol. Allà no ha passat res i no m'he incomodat a l'Europa. Només en els 3 quarts de camp que et dic i després a l'última part no els hem incomodat. Llavors així és molt difícil, ens falta molta contundència a l'àrea contrària i evidentment l'Europa és un equip que domina les àrees. Si hagués tingut una mica més de gol, evidentment no estaríem parlant de la situació en la que es troba